Seguim amb més podcast i més xerrades d'aquestes que ens agraden, que són totes diverses i portem de molts animes diferents. Llavors ara venen tota una colla a parlar-nos de... Bueno, a mi jo els he dit, com voleu que us presentin? I m'han dit, venim a fer riure la gent i a fer com passar l'estona. I vaig a tots, em sembla fantàstic i em sembla el més divertit que podeu fer. Així que us els vaig presentant un a un com si fossin un equip de futbol i aniran pujant i ens venen a parlar de Windbreaker, que és una sèrie que ho està patant. Així que, d'un en un, la Maria Hepburn, sisplau, un fort aplaudiment. Puja, puja. Així aneu pujant, clar. No m'escolten. La Cristina Cabasses. Hola, un fort aplaudiment, sisplau, que no decaiguin els aplaudiments, per favor. Vale? L'Oriol Canal. Fort aplaudiment també per l'Oriol Canal. Ui, però no caiguis quan puges. No, vale. I també està amb nosaltres el Cesc Estrada. Aplaudiments, molt bé. I la Roxana Canudes. No heu aplaudit fort, heu de tornar a aplaudir més fort. Gràcies, molt bé, ara sí. Bueno, doncs us deixo amb ells que us faran una xerrada sobre Windbreaker i segur que s'ho van passar una bona estona. Tots vostres, els micros. Sí, funciona. Hola. Sí. Control. Bona tarda, primero de todo. Bé, ja ens han presentat, llavors anirem una mica a la feina. Aquesta xerrada era una mica una excusa per tenir l'acreditació gratis. No. Volíem parlar-vos una mica de Windbreaker, una llicència super xuli-piruli de Distrito. L'autor és Satoru Nii. Es publicava originalment al magazine Pocket del 2021. Ara per ara en català tenim 9 volums de 19 i oberta, per tant encara queda molta feina per fer. L'editorial, com he dit, és Distrito Manga i actualment té un anime de 13 episodis, que és d'enguany, del 2024. Llavors, bé, passa. Passa dit. Problemes tècnics. Problemes del directe, no? Vale. A veure, la xerrada serà una mica enfocada en el que és el protagonista, que és el Sakura, vale? I la seva evolució al llarg dels 9 volums que ja han publicat. Vale? Llavors, si no sabeu molt bé de què va Windbreaker, bàsicament el protagonista Sakura és un noi que es troba marginat socialment i decideix que anirà a una escola nova, al Furit, on allà són tots molt malotes i ell es pensa que serà el més malote de tots i que podrà arribar a ser el jefe d'aquest meravellós institut i que així, no sé, trobarà una mica de sentit a la seva vida. Llavors, el que li passa és que només arriba al barri uns dies abans de l'institut, es troba una baralla, uns nois que intenten com atracar una noia i ell, perquè encara que intenta ser molt malote, és molt bona persona, la defensa. Llavors, el que es troba és que aquesta noia, en comptes de rebutjar-lo, perquè també té un aspecte així una mica diferent, té el cabell mig blanc, mig negre, els ulls de cada color, aquesta noia el que agafa és li diu que moltes gràcies i la porta al seu restaurant on li dona a menjar. Llavors aquí el Sakura ja comença com a veure una mica que la cosa no és com ell s'imaginava. A poc va coneixent la gent del barri, tots són molt majos, ell està com molt perdut, perquè és això, no es pensava que arribaria i es trobaria això. I també, llavors arriba el primer dia a classe, on coneix un altre dels protagonistes de la sèrie, podeu tallar-me, opinar. Sí, perquè... Ho estàs fent tan bé, tia, que jo no m'he atrevit a dir res. Es troba al Però nivell. una cosa, espera, Trin, perquè tu quan... És a dir, quan Tu no pots parlar que portes una samarreta de One Piece. No, però almenys no és de Estem baladrat. de One Piece. Però no és de I la que baladrat. porta el gorro tampoc, esteu vetats. Però porta la samarreta de Conan, no I som el lliure de miracle. Aquí som al sector correcte, no? Bueno, tu has vingut Jo vinc disfressada. perfecte, xaval. Exacte. Torna a dir disfressada i te'n vas per davant. Cosplay. Et treu una acreditació. Però jo el que anava a interrompre és perquè tu imagina't que vas... És a dir, comences un curs nou, no coneixes a ningú. A Badalona. Una mica. Bueno, no sé. Una mica. És a dir, aquí sabem el lloc on és un barri... Hospitalet de Llobregat, més o menys. No, bueno, Però la zona xunga, Sí. podria ser que sí, però... Però vivim. Santa Coloma. Però és a dir, el primer que et trobes és un mural que posa qui fereixi o qui faci mal a no sé qui... S'endurà, sí. S'endurà. Dos hòsties. Exacte, de la Windbreaker. Llavors, aquí ja, cuidado, no? Perquè igual pot rebre. Però clar, comences a veure que la gent fot hòsties a macarres i el públic aplaudeix, o sigui, els clients o els botiguers aplaudeixen, i és en plan...
Pues el tio es queda flipant, és el pa de cada dia. És el seu lloc, ja, bueno. Sí. Però tu estàs parlant Bueno, ell de no ho Windbreaker sap, o ell de no ho l'Hospitalet? sap. Jo creia que parlàvem d'Hospitalet encara. Perdona, tu vius a Terrassa, tampoc. Sí, és no, massa, no sé. Terrassa... Però ell tampoc ho sap encara, que és el seu lloc. Vale. Vale? Llavors, el primer que coneix és el Nirei, que és un xaval que, bueno, pobret, no és que sigui el més fort del barri, però sap moltes coses dels més forts del barri. I llavors... Però aquest és el que apunta a la llibreta tot el que passa. Efectivament, És la Pokédex. Tu t'has llegit la sèrie? Que no saps qui és el Nirei? És que ell només se'n recorda de les coses de Podadra. Sí. És probable, però a mi em passa molt sovint de que els noms en els mangas se m'obliden. El Nirei és l'equivalent a... No sé si recordeu a Slam Dunk, el noi aquell que tenia la veu del Carles Lladó, que jugava a bàsquet però que sempre era suplent. I que sempre estava Llavors no me'n prenent recordo, notes. si era suplent no me'n recordo. Si no, Pues si no és es diu aquell. Bulma, no sap qui és. Vull dir, hem Però d'anar... quan capítol en què ressusciten per primera vegada el Goku, si se'n sap. Sí, Número? segur. Segur que si parlava del Goku, segur que no era per la Cristina la pregunta. Ah, no sé, què has preguntat? Quin és el capítol que ressusciten per primera vegada el Goku? No sé, no me'n recordo, ara ja. Sí, Però l'han ressuscitat. per què estem parlant d'això? Bueno, perquè No sempre, sé, sí, sempre però cau la pregunta de bola de drac. Veiem el son feina. El que anàvem, coneix el Nirei, que també es queda com al·lucinat de lo guai que és el Sakura i també l'admira molt i hi ha un moment en què el Sakura li diu, o sigui, el Nirei li pregunta al Sakura, què fas aquí? Perquè normalment la gent de fora del barri no es trasllada allà, ¿vale? És com si tu vius en un poble pijo i de repente te'n vas això, a Badalona o Hospitalet, dius, què fots d'aquí, no? I He vingut al saló del manga, és això. i el Sakura li diu que el que vol és arribar al cim. Llavors, ell sempre s'ha trobat molt sol, el que veiem al llarg del manga és que sempre l'han deixat molt sol, i el Nirei de repente li diu, em sembla molt guai el teu objectiu, jo t'ajudaré. Llavors el Sakura també es queda una mica pillat en plan de per què vols venir amb mi? Vull dir, per què aquesta persona que acabo de conèixer em vol seguir? Però Llavors, el cim significa que vol ser el millor en el seu barri. Sí, no vol pujar de Vol- està exacte. Vol ser el més fort. no estem parlant Ni de d'anima Haikyuu. vertical. Ni el paisatge haurà des del més cim. enllà? Aleshores també comença una mica, va a la classe, i a la classe es troba que tots fan molt mala pinta i apareix un, que és el Sugishita, el qual directament ja va a fotre-li una hòstia perquè diu una cosa una mica lletja de l'Umemilla, que ja veureu qui és l'Umemilla. Llavors, ell... L'Umemilla és el millor personatge de la sèrie i No, aquí no hi ha... següent. Mira, te vaig dir una cosa, en aquests moments de la meva vida no estic d'acord amb el que estàs dient. Efectivament. No sé per què, em baso. no sé per què. No. Dissidències entre els Power Rangers? Sí. Bueno, es barallen una mica i llavors hi ha un anunci per als altaveus de l'Umemilla i tothom es queda com parat. I ella veu que aquell Umemilla és com molt important perquè de repent s'estan tots pegant i aquest senyor ha parlat i tothom s'ha quedat però en plan exèrcit. I quan s'acaba això, tots els de la classe li ven al Sakura i en comptes de buscar brega el que li diuen és hòstia, ets un tio molt guai. Ell tota aquesta estona, vull dir, és que el manga és molt divertit perquè el Sakura no sap què fer a la seva vida en aquests moments, o sigui, com super parat. Aleshores aquí ja comencem a veure pues, que el barri on arribava, on ell es pensava que arribava, no era en absolut el que s'ha trobat i que això està descol·locant totalment a la vida a lo que és el Sakura. És possible que tingui un trauma? Quin Això, personatge de shonen no té un trauma? Sí, és a això dir- s'insinua. És a És dir, la premissa de tots els shonens, en realitat. Sí. Nah, el Son Goku quin trauma tenia? existir. Bé, Vinga. la cosa és que... Sí, ja està. La cosa és que, bueno, no em toca a mi encara. El Sakura i el Furin. En Sakura i el Furin. La Sakura no, eh? No, aquest Aquí és no hi ha en plan de... cartes. Això és l'arribada que has comentat, en el Hi sentit ha de... punyalades, però cartes no. El què? Que he dit la Sakura... No, que aquí no hi ha cartes, que hi ha punyalades, però cartes no. Correcte. Bueno, jo de punyalades no n'he vist tantes, eh? A Tokyo Revengers sí, però aquí no. Cops de puny. Llavors, en aquesta part és quan és tot el tema de la rebuda en el sentit de que el que Com més comentaves en tu, realitat, o sigui... de que els botiguers o el que sigui rebien el Sakura en plan, pues, si ell pagava o el que sigui, Ell esperava que la violència respondria amb violència i ha vist que no és així. correcte, és a dir, el sentit de que el Sakura va molt fixat en que el tema de que ningú li donarà suport o que la violència no és el d'això i es troba al contrari, és en plan de que la banda aquesta, que és Bokurin Windbreaker, el que fa és ajudar la gent i llavors
doncs això, reaccionen en el sentit de que per ells són justiciers i amb ell li xoca això de pensar que una... Bueno, i no només, l'equip de l'Omemilla també ens xoca molt. Clar, però això ho veurà després, però en el sentit del el primer que es troba, que és defensar una noia perquè li surt de dins, clar, ell fot les hòsties perquè li surt així, però després veu que si defensa unes persones en concret, uns ideals, i defensa el barri, que obtindrà una recompensa en el sentit de que voldran curar-li les ferides o voldran recompensar-lo d'alguna manera, i com que això xoca en el seu punt de vista perquè no ho sabem, però en principi coneixem que igual té un trauma, perquè quan veu que la gent s'apropa amb ell és una cosa que no li havia passat mai, llavors aquesta confiança no la té. Llavors és això tot el que li xoca, i que durant el manga anirem veient que hi ha molts punts que... Bueno, és també seria com un manga terapèutic en el sentit de que en algun moment potser quan tu estaves a l'escola et senties reflexat en el fet de que igual havies de fer un grup d'amics i no era fàcil, o que, bueno, tothom suposo que ha tingut els seus problemes al llarg de la vida escolar, que no ho ha tingut fàcil, llavors en aquest sentit pots empatitzar amb el Sakura, i en això passa, és a dir, de descobrir potser el punt fort d'aquesta sèrie és intentar descobrir quin trauma és, que el pots més o menys intuir, però això, en plan de que després el tema de fotre hòsties, cops de puny, i això és més secundari. Al final el que tu vols conèixer és el punt fort el background del personatge, tota la història que ha creat l'autor sobre aquell personatge, sobre el protagonista, però també sobre els personatges que aniràs descobrint. I que per això, és a dir, el fet que heu comentat de l'Omemilla, que és el cap de la banda, clar, tu imagines un cap de la banda com un mafiós. T'imagines un macarra però a saco. I què es troba? El primer cop que veu l'Omemilla és perquè el criden i està com a la part de la terrassa de l'institut, i el que quan surt es troba és un senyor que amb samarreta de màniga curta que està plantant tomàquets. Vull dir, arriba i diu, mireu quins tomàquets. Clar, el Sakura es queda com en plan de... Mireu quins tomàquets. Diu alguna cosa així, vull dir, és com alguna cosa així en plan de... Mireu que he plantat, o alguna cosa així, vull dir... I clar, el Sakura es queda en plan de... Mireu que he plantat és el mateix de mireu quins tomàquets. I es troba això que en plan així es queda com que aquest senyor és el capità de la Windbreaker, perquè clar, representa que la banda i l'institut és com hiperfamós. Clar, és esperar un tio super malot, i es troba un senyor que la seva afició és conrear hortalisses a la terrassa de l'institut. Que bueno, això és un altre tema. Aquí molts sentiments, molta baralla. Sí, a classe no van. Vull dir, no espereu l'institut, exàmens i tot això. A classe van. Bueno, sí, a l'institut van sí, però a classe van. Sí, i és. Però una cosa, a Sakura feien classe? L'assistència, home, sí. Home, sí, hi ha un cert professor Sakura, que tots coneixem, que anava molt a classe. Feien moltes coses en aquella classe. Llavors, que també hi ha aquest tema que el Sakura també, al final, el guai que veus al llarg d'aquests 9 volums és que això, al principi, ell té com una màscara, al final ell es presenta com el tio més maloter de l'univers, i després ell diu, no, jo no vull ajudar ningú, però després és el primer que quan hi ha algú en perill, és el primer que ja, de fet la lia bastant perquè ho fa un parell de vegades, i la lia amb això perquè ell el que vol és ajudar la gent. Després sempre es fa el tímid en plan de no, jo ho he fet perquè et fica una excusa, però en el fons ho està fent perquè vol ajudar la gent. Una altra cosa que també s'explica molt, sobretot al primer volum, és que el Sakura és una persona que vol arribar al cim, ell vol arribar a ser el líder, però ho vol fer sol. Vull dir, perquè dependre dels altres per ell és ser feble, i ell no li agrada la gent feble, i molt menys haver de dependre dels altres. Bueno, però no només és ser feble dependre dels altres. No ha tingut uns altres de qui dependre, tampoc. No, clar, exacte. Sí, clar. Però ells, al principi, tu a mesura que vas avançant a la sèrie vas veient que potser ell no ha tingut més gent en la que confiar, però al principi de tot, les primeres coses que ell diu és que dependre dels altres és ser feble. Si no has viscut no pots saber que per arribar al cim necessites ajuda. I de fet ell és molt hermètic, que és el que deia la Rim, que és la seva màscara, i es nota que és hermètic com a mètode de defensa, perquè quan li passen coses bones o li diuen coses maques, s'enrojola, es fica molt nerviós, no entén d'on li venen l'agraïment, la gratitud, i és que és això, ell està en una cuirassa, és una mica com el Shinji, el rotllo de l'Arizona, no vull que te m'acostis. I quan li diuen coses bones, quan ell ha fet una cosa bona i li agraeixen, li sobta moltíssim, es trenca aquest hermetisme.
ja està. Sí, en el sentit de que no vol que li donguin les gràcies. Ell el que vol és fotre hòsties. És que la seva missió és fotre hòsties, el que passa que després li passen altres coses que diu, bueno, això no m'ho esperava. Perquè té un seguit de capes que s'ha d'anar llimant i s'ha d'anar polint. És com una ceba. Sí, És l'esrec. és l'esrec però amb els cabells dels colors. Una referència de Sabadell del Cabo de Terrassa? Anava a fer un comentari però me'l censurarien, llavors no puc dir res sobre Sabadell. Però bueno, una mica és això, que anem veient a poc a poc que com que va veient l'altra gent respon a ell, perquè al final no estem parlant molt, però a l'institut es troba amb altres amics de la classe, així com més important, a part del Nirell, té el Suo, que el Suo és el millor personatge de Windbreaker. De què vas tu, Mari? Hayato Suo, el millor personatge de la història de Windbreaker. Que és un personatge també molt interessant perquè parlem molt del Sakura, però del Suo tampoc sabem gaire. I també, quan li pregunten coses, sempre com que desvia el tema, i a mi és un personatge també superinteressant i que tinc moltes ganes de saber què passa. Després també tenim dos personatges més, el Taiga i el Kiryu. Un està obsessionat amb els músculs i és molt graciós, la veritat. Gimbro. Sí, bastant Gimbro, però Gimbro en plan guai. Vull dir, un Gimbro que amb el que diria... Sí, però vull dir, no us imagineu. És el que va amb la cinta al cap? Sí. Que ja dic, jo els noms em sap greu, Jo Yu Yu Hakusho, me'l sé tot. Però amb Gimbro no t'havia quedat clar. L'altre és com un mujeriego, vull dir, és el que va amb les noies. Però és un fashion victim, Sí. Com veieu, també hi ha personatges secundaris són superinteressants, vull dir, el Sakura és com meravellós i tot gira bastant al voltant del Sakura, però hi ha personatges interessants secundaris que l'acompanyen, que al final també són molt importants perquè és això, ells són com, la majoria són com molt autèntics i són els que fan que això, que el Sakura a poc es vagi obrint, com per exemple, és que hi ha un moment en què quan s'estan coneixent, una cosa que a tots ens semblarà com bàsica, és que li demanen el número de telèfon. I ell no sap ni com ha de passar el número de telèfon a algú altre per poder xatejar, perquè només té com un número, saps? I de sobte es troba que el fiquen al grup de classe i que la gent parla al grup de classe i està com en plan, per què parlen tant? I em sembla que és la noia, que és la germana de l'Umemilla, per cert, bueno, germana, que li diu, bueno, és que això és com normal, no? La gent es parla, es comenta i tal, i ell està com flipant, en plan, que et posin per què en un grup de WhatsApp ara és complicat, O sigui, a mi em posen un grup de WhatsApp de l'escola i ja dic jo... Estàs queixant del nostre? Que vas al col·le, potser. No. Bueno, a escola, parlem de fa molts i molts anys. A l'EGB ja sabem que no hi havia WhatsApp. No hi havia ni cotxes quan... Jo tenia el Nokia 3310, el 3310, el de 100, tenia aquell mòbil. Però em refereixo que, imagina't ara, que et posin a un grup, o sigui... Bueno, pot ser una mica incòmode. Seria com el Sakura, en plan de què és tanta gent escrivint, és a dir, si et Perquè posen... ets un viejo, Però és són que conceptes ja seria incòmode per algú com nosaltres, que som potser més oberts que no pas el Sakura, com a... La reacció que té en aquell moment és com, És què molt està mono. passant? I és molt mono. És trencar aquestes capes molt de cop, perquè no és de mica en mica. Dius, no, ara hi ha un grup de l'any de què és, i vinga, tothom en què xerrar, i és molt fort, és molt fort. I una altra cosa important que passa, que vam trobar que era molt important, és el tema que el fan delegat de classe. I això és important perquè, com han comentat, ella es pensa que arribarà al cim sol. I a poc li van dient, escolta, no, tu sol no arribaràs enlloc. I quan el fan delegat és important perquè ell diu, però jo per què t'he de ser delegat, no? Si jo no sé fer res. I el Suo i el Nirell li diuen, no et preocupis, nosaltres t'ajudarem. I això també per al Sakura és com molt important perquè de sobte és això, es troba que hi ha gent que el vol ajudar i que el vol acompanyar en aquest camí que ell tenia cap al cim. Bueno, llavors, clar, estàvem dient que el Sakura està obsessionat a intentar arribar al cim i ser el més fort, però fer-ho tot sol, i en el moment en què coneix a l'Umemilla, el capo... El senyor dels tomàquets. El senyor dels tomàquets. Es quedarà com el senyor dels tomàquets. A partir d'ara llegiré Umemilla i serà el senyor dels tomàquets. I per què no plantar pebrots, perquè diríem el senyor dels pebrots i quedaria més estrany. Però llavors m'imagino el Xinxan. Queda dir que no us penseu que l'Umemilla només és això dels tomàquets, perquè just després dels tomàquets passa una cosa en què també l'Umemilla demostra per què ell és el capità de la Windbreaker. Tot va de tomàquets, sembla. Sí. Llavors, ell quan coneix l'Umemilla, al·lucina del caràcter que té, conciliador, perquè, clar, per ell, el que està al cim, el líder, ha de ser el més fort. Vull dir, una cosa molt shonen prototípica, no? El que està dalt de tot, en Goku, ha de ser el més fort i el més avorrit, no? En Goku. I, en canvi, doncs, és una persona més conciliadora, amb un caràcter més distès, i, de fet, és una persona que coneix tots els membres de la banda. De fet, hi ha algun que aquí...
mateix capítol que va saludant, és una mica com el jefe que esto és una gran família, no? Que va coneixent a tothom i que clar, el fet de respondre pels membres de la banda també els tranquil·litza, saben que hi ha un líder que els dona suport, que els coneix i que bé, els defensa, no? I els transmet certa pau. I de fet el Sakura es queda al·lucinat de dir, ostres, sap com es diuen tots els membres de la banda i mira que hi ha gent en aquell institut. Cosa que nosaltres no. No, exacte. No. Llavors es veu que el Nirei també se'ls coneix a tots, perquè Bueno, se'ls però ell és un Aquest friki. és el que s'apunta a tota la Ell és un llibreta. friki perquè és la que sap Pokédex. com es diu qualsevol persona del barri. Exacte. Una mica stalker. Sí. Sí. A mi em recorda com el Deku a My Hero Academia, que al principi, sí. Superfan, sí. prenia molts de punts, Sí, però sí, després sí. és en plan, bueno, ara que ja he fet el més poderós ja no em fa falta prendre punts, ja me'n vaig jo amb tots. Veurem on li porten les lliçons a l'hora del riu aquest noi. I res, el que li sorprèn és això, que ell es troba amb una persona que ha fet el contrari del que esperava trobar al cim i que té al seu costat doncs, fort, no? Que dèiem que no és algú que planta tomàquets i mira com volen els ocells, no? Que entén els combats, el lluitar, com un diàleg entre persones, una cosa una mica de macarra esbojarrat, però El llenguatge dels punys, no? també Diu, punts, que és una cosa que de fet volíem comparar-ho en diverses sèries on apareixien personatges amb un caràcter així yanqui, un caràcter de banda, i això ho tenen molt, no? El lluitar per expressar els seus sentiments, per dialogar entre ells, per demostrar qui són i per fer-se conèixer. I una cosa que veu de l'OMMI és que un bon líder no està mai sol. De fet, el que ell també considera és que si ha arribat al cim és perquè els altres l'han ajudat a arribar al cim, no? I això, de fet, fa una mica de mirall amb el fet que els altres membres de la classe converteixin el prota en delegat, el Sakura en delegat, que són els altres qui ho mouen, no? Bueno, al final és el... No, anava a dir que és com el Mikey de Tokyo Revengers, que també és el líder allí i se'ls veu com a dalt de tot, però que té persones que l'han ajudat a arribar on és i que sol no podria ser el líder de la Toman. Com a mínim en alguns punts de la sèrie. Al final, jo crec que això de que sol no puguis, però en conjunt sí, també és un bon missatge de cara a noves generacions, en el sentit de que hi ha molt individualisme, sobretot en aquesta societat, i així al final és probable que puguis arribar a algun lloc sent individual, però que crec que col·lectivament es pot arribar més lluny, i en aquest sentit a Windbreaker es nota, i això és el que dona valor també a aquesta obra, el fet de que col·lectivament puguis fer més coses i puguis, en aquest sentit, ajudar un barri a protegir la seva gent, a protegir les persones que hi ha i les idees, que també això també es comenta a la sèrie. I això és una característica que compartim amb els catalans, ja que hi som, La Pepa no va del parlar. fet un segon, de fer pinya, d'anar tots junts a una, que havien dit alguna vegada, no, és que en algun documental, és que els japonesos i els catalans tenen moltes coses en comú per la part escatològica, no, per aquesta part també, el fer pinya, el anar tots a una, crec que és un valor que es mostra en aquesta sèrie i que ens uneix, en certa manera, la nostra forma de ser entre els catalans i els nipons. Digui. Jo deia que, o sigui, el que volia dir és que precisament per això em sembla com un anime que seria perfecte que la Corpo invertís en ell, perquè al final jo tinc la sensació que des de fora se sent com un manga o un anime molt violent i realment els valors que hi ha darrere Windbreaker em semblen superinteressants, supernecessaris per aquestes generacions que venen, perquè a vegades, o sigui, per començar, sense anar més lluny el que estàvem dient, no, d'on es creia que anava el Sakura és com un punt superimportant. Justament no jutgis les persones o no jutgis les coses perquè semblen o perquè tu penses que seran. I en aquest sentit, justament per això, la unió, el grup, obrir-te als altres, fer les coses en equip, són valors que em semblen genials d'aquest anime i d'aquest manga i per això penso que l'anime hauria d'estar a l'SX3 sense dubtes. Perquè us heu de fer una idea una mica, perquè les baralles són com guais, vull dir, no és només I a més que en el manga, perdona que faci l'incís, estan molt ben dibuixades. Sí, jo vaig flipar i dic, mira, sembla bola d'adra. Sí. I què vull dir, que en 9 volums han Me'n hagut
3 baralles. Vull dir, de fet el 9è és com que comença la tercera. Sí, de fet. Fins ara només n'hem tingut 2, o sigui, us heu fer la idea que durant 9 volums, i no són baralles en plan bola de drac, que duran 33 volums, vull dir, l'important no són, o sigui, és guai les baralles i a tots ens agraden perquè moltes vegades estan molt ben dibuixades, però realment l'important de la sèrie, que és el que volem transmetre una mica amb aquesta xerrada, és que parlen molt més del Sakura i el seu viatge que no pas de que es barallin. Que a més una mica, al principi es deia, és que Windbreaker és Tokyo Revengers. No. Vull dir, són sèries totalment diferents, per tant, tampoc us feu enrere si no us agrada Tokyo Revengers, perquè és una sèrie totalment diferent que jo crec que us pot agradar, i si us agrada Tokyo Revengers també la podeu comprar, vull dir, no té res d'això, però que no us tireu enrere en aquest sentit perquè sembla que com que va de macarrilles a l'institut hagin de ser 2 sèries iguals quan en absolut. De fet, a mi sempre m'ha fet la sensació que les baralles que hi ha hagut, que són 2, ara el que has dit la tercera, són com punts d'inflexió a partir dels quals es fa, el Sakura té algun canvi. I és abans de la baralla que ell té una perspectiva de les coses, llavors hi ha la baralla i passa en aquella baralla alguna cosa, com per exemple a la segona, que ell arriba allà, bueno, toca parlar-ne més endavant, però és igual, arriba allà i s'adona que no pot ajudar-los a tots, no pot estar a tot arreu, i es queda bloquejat i es pregunta per què, com és que jo, que sóc fort i que vull arribar al cim, quan he vist que estaven estomacant els meus amics, bueno, els meus companys, perquè fins a aquest punt no els havia considerat amics, no he pogut fer res. Llavors li diu, no sé si és el Mireille o el Suo, que li diuen és perquè te'ls estimes, perquè et preocupes per ells. I a partir d'aquí hi comença a haver un canvi en el Sakura. Llavors, les baralles no són només per veure com se foten de cops de puny o patades, sinó per veure com evoluciona el propi Sakura, jo crec. Clar, és a dir, ja no lluita per lluitar, sinó que lluita pels seus amics. Exacte. I aquí és on hi ha el canvi, que és el que té importància i que ja li fa canviar el xip en el sentit de que a partir d'ara qui està en risc és la vida dels seus companys. Llavors aquí ja ha canviat des del principi que vam començar, és a dir, del primer volum o a l'anime, el primer capítol, ja veus l'evolució del personatge en el sentit que ja es preocupa pels altres quan amb ell, quan comença a l'escola, li importen 3 pitos el que facin o deixin de fer. Llavors aquí ja veus l'evolució i per això també està bé l'evolució que té el personatge en si. Perquè li faltava un objectiu, més enllà de voler ser el més fort, li faltava una idea, un pretext per poder ser el més fort. Era ajudar, era defensar els seus amics, i això no ho tenia. I d'aquesta solitud, d'aquesta màscara que dèiem abans, d'aquell hermetisme, ve el que abans deia, que a la mínima que feia una cosa bona i li agraïen, doncs se sorprengués, no? I ara que ja té aquest objectiu, que ja va assumint que serà el més fort ajudant els altres i fent pinya, com deia abans, doncs que ho fa millor, no? Que ja s'ha embrancat amb això, diguéssim. Bueno, i com l'últim punt, que està una mica relacionat amb el que estan comentant ara, és que el Sakura tot això ho aprèn molt, però no ho sap confiar en els altres. És una mica també el que m'ha estat comentant, de que no explica els seus problemes, no demana ajuda, i a poc ara estem veient que comença a confiar. Hi ha com punts en què ho veiem com, per exemple, hi ha un moment en què es fica malalt i és que la gent no sap ni on viu. El nivell és que no sap ni on viu, i el nivell i el Suo van a casa seva per ajudar-lo. I la setmana de l'Umemilla li porta menjar. Però això és després, perquè primer van ells dos i quan van, el Sakura es diu, no s'ho necessito, en plan, sempre ha estat sol perquè descobreixen que viu sol, en plan, no té res a casa i els seus pares no hi són, i ells dos es queden una mica com en plan de, bueno, i li deixen allà les coses, i llavors hi ha com un moment en el Sakura en què veu que, perquè totes les coses que li han portat són coses que els han donat els companys de classe i que li han ficat una noteta, i el Sakura es queda com una mica pillat en plan de, per què aquesta gent està fent tot això? I llavors és quan ve la germana de l'Umemilla i li porta sopetes. Sí. Llavors, per mi, el fet que ells vagin, ja hi ha com un canvi, perquè sí. Ell està com més receptiu, és en plan, bueno, la sopeta bé. Sí. I després també hi ha un moment que és com molt guai, que a més el manga és preciós, que és quan estan tots parlant a classe i hi ha un moment que estan parlant no sé què i diuen, on anem a menjar? I li diuen al Sakura, decideix tu què vols anar a menjar.
la Sakura ja us podeu imaginar que es queda com en plan de per què ets decidit jo una cosa així? Vull dir, com... I no sap ni què dir. I de sobte diu, té com por i diu, vull menjar truita d'arròs. I es pensa que el rebutjaran o alguna cosa i tots diuen, ah, que guai, sí, anem a menjar truita d'arròs. Llavors hi ha com un moment molt maco, aquí somriu, que és com el primer cop que somriu en tot el manga de veritat, i és com molt maco, i aquí veus que el Sakura comença a veure que també pot confiar en els altres, que pot obrir-se i que no passarà res si diu el que ell pensa i el que ell vol. I també hi ha un punt, per aquesta, més o menys aquesta alçada, que ells no sé exactament amb qui està el Sakura en aquells moments, però comencen a compartir les seves pors, no? Llavors acabes veient que el pobre Sakura té por a ser rebutjat. El que li fa realment por a ell és a ser rebutjat i... A ell i a qualsevol, és a dir, Sí, aquí no és en plan de rebuig. Sí, però vull dir que tota la seva actitud, o sigui, tots podem tenir por al rebuig, però si estem ben envoltats, al final penses, bueno... Si no tens aquest niu, aquest envoltori que et protegeixi, evidentment sempre penses que no passarà. El Sakura és un personatge que no sabem exactament què li ha passat, però que mal li han fet i molt, perquè el nivell de trauma que porta és important. I també, ja cap al final, que ja al final del volum 8 i ja al principi del volum 9, coneix a la Tsubaki. Un personatge molt guai. Un personatge brutal. S'ha de passar un color. I la Tsubaki li explica una mica la seva història i allí tots plorem. O sigui, tots hem plorat amb la És que a més la junten amb una vez. Jo no. És que a més aquell Tu capítol no tens cor. aquell manga o sigui, aquell volum t'enjunten amb gent gran. Sí, és molt heavy, Un warning molt gran en plorar quan surt gent gran, perquè molt ja difícil. les seves històries m'emocionen un És que t'explica la seva història amb el senyor Kei i és Sí, que, ja està, per favor, I la seva dona diu, aquí hi ha tomàquets. I la senyora que... que tenen els meus ulls després de llegir aquell capítol. aquesta feina no, perquè no té ànima. Exacte. No. Quan s'està maquillant i tot això, que la senyora li diu és que si tu ets feliç així, si tu ets així, has de ser com ells. Si no quiere has de camelar, tenir que por. camele. És molt maco. I la Tsubaki em sembla un personatge, a part que és superguai ella com a personatge i tot el disseny i tal, em sembla un personatge que per al Sakura és molt important i de fet jo crec que tenen molt bon feeling, no s'ha vist molt encara junts, precisament perquè el Sakura veu una mica això en ell, no? En plan de com ella s'ha acceptat tal com és i ho ha fet gràcies a molta gent que l'envolta i ell es veu com reflectit, no? En plan de que ell pot arribar també a acceptar-se com és i estar amb els altres de la forma que a ell li I agradaria. aquí vinc a parlar una mica del meu llibre perquè ja sabeu que el que a mi més m'agrada són les carpetes i la carpeta Tsubaki Umemiya és important. Home, els moments, i el Sakura veient la Tsubaki i l'Umemiya són tots. Amiga, Estan xipacables, no, el següent. I quan el Sakura li diu me sembla que li diu a la Tsubaki que veu que quan mira l'Umemiya és com quan la dona del senyor mirava al senyor, és com, per favor. És Vull preciós. l'espin-off només, això. Pots fer un fanfic. Pots fer un fanfic. I jo, per exemple, penso que la Tsubaki connecta també molt bé amb el Sakura, que això també trobo que és una cosa superguai del Sakura, perquè el Sakura en cap moment jutja la Tsubaki. Vull dir, si llegiu el manga veureu que és un tipus de personatge que es pot sentir jutjat per la societat. No hauria de ser, però ho és. I en canvi el Sakura és super sincer i és això, en cap moment, vull dir, ell veu que a la Tsubaki li agrada l'Umemiya i ella en plan de, adelante, saps? Vull dir, sí, Now passa per kiss. l'Umemiya, exacte. I ella sent com, jo penso que és això, que se sent com super acceptada d'una persona que no la coneix i que no coneixia la seva història i que és en plan de, sigues tu mateixa, ets molt guai, endavant. Sí. I aquí també s'ha de parlar del tractament aquest de les qüestions de gènere de l'autor, vull dir que això és molt bonic, la forma com es tracta, no sé si dir-li transició, perquè podria fer molta por. En un manga japonès, no anem a posar demografies ni siquiera pel mig, en un manga japonès I està molt ben podria fer molta explicat, por. molt ben caracteritzat, crec, vull dir, dins del que estàs llegint, i que t'evoca uns sentiments que és preciós, vull dir. I que al final, Pateixes, també. quan t'expliquen la seva història, jo crec que hi dona més importància a això, al fet de que t'acceptis tu com ets, que no pas el que ha suposat per la Tsubaki o la seva transició. Vull dir, el que importa és la seva història, no el que ella és. Exacte. Però precisament per com és el Sakura, sento que accepta també a la Tsubaki, perquè ell no li agrada ser jutjat i per tant no jutja. Exacte. Perquè no només li passa amb ella, tots els personatges secundaris que hem comentat abans són tots molt especials i tots tenen com alguna coseta
friki, entre cometes podríem dir, Sí. tots tenen algun detall i el Sakura els tracta tots per igual sense jutjar res del que els hi passa. Exacte. Clar, i la gràcia del manga és que també cada volum és un personatge, llavors també estàs esperant a que vingui el personatge que t'agrada per dir, mira, ara és el meu torn, ara el personatge que a mi m'agrada sortirà, llavors per això hi havia tant rebombori pel nou, perquè era una temàtica així que molta gent volia llegir. Tots teníem ganes de conèixer més de Tsubaki. Clar, Sí, és és que- això, al final tens el teu personatge, és a dir, hi ha gent que al volum 1 ja va conèixer una mica el Sakura, el volum 2 l'Umemilla. El Suo hem dit. Sí. El que el de plorar és el 8, El 8 és el que plora. Sí, el nou ja El comença a 8 és el flashback aquest dels avis i tal. És el 9 que està a la portada, però Sí. ja vens plorat de casa. El nou, una de les coses que més m'agrada és com el Sakura se n'adona que delegar, o sigui, deixar que els altres lluiten per si mateixos i que ell no ha d'estar ficat a tot arreu perquè no hi arriba i ha de confiar en els seus, se n'adona just en aquell moment, perquè veu el pobre Nirei que s'ha estat entrenant amb el Suo Aquell moment és molt guai. per aprendre a lluitar, perquè ell no vol sempre dependre dels altres. Llavors el Sakura diu, vale, he de deixar que es defensi per si sol, perquè si jo vaig allà, tot el seu esforç no haurà servit de res. I és aquí ja quan veus que ja hi ha hagut un canvi efectiu en la manera d'actuar del Sakura en les baralles. Una mica en resum, perquè és l'últim, no? No passis per Em fa por passar-se, per de casa. Que el Sakura és com el protagonista i és l'eix central i és una mica el que us hem d'explicar la seva evolució en els 9 volums, que jo crec que és una sèrie que podríem l'any que ve parlar-ne un altre cop i el Sakura hauria evolucionat molt més, però hi ha els personatges secundaris que és superinteressant i que és això que sense que te n'adonis una mica et presenten dubtes de la seva vida, doncs que això com el Suo, que tens molts dubtes, de l'Umemilla també, perquè per exemple sabem que la noia no és la seva germana, sinó que es van criar en el mateix orfenat, però de l'Umemilla no saps com ha arribat al cim, no saps la seva vida, del Nirei I pràcticament. per què tothom l'adora tant? Exacte, Jo tinc moltes ganes d'arribar a la exacte, com ha família passat tot perquè això, segur que exacte. ja... No tindrà bona aura? No tindrà la bona aura que representa que té? No, sí, però Però com ningú a et diu que no tingui un clar. background. O sigui, No, a però veure... és que hem entrat que, clar, la banda ja fa temps que Exacte, està funciona, formada, ja està tot hi ha les fet, sí. sinergies de les persones que hi ha a dintre i tu has entrat amb el Sakura, per tant, tu veus les dinàmiques que ja estan creades i no Exacte. saps com s'han arribat a crear. I això és una cosa que esperem que a mesura que vagi avançant el manga ho anem descobrint perquè és interessant. I se'ns ha presentat, perquè hem parlat de Tsubaki, que és una de les capitanes, vull dir, és un personatge molt important i que a més hem d'acabar de veure ja com lluita i tal, perquè jo tinc moltes ganes d'això també, que té pinta el volum 10. Però hi ha altres capitans que encara no hem conegut amb els nous volums que hi ha i que jo estic segura que també seran superinteressants. Per tant, això era una mica... Bueno, no sé si voleu dir alguna cosa més, aportar Jo alguna més. us voldria llançar una pregunta, Ui, que és què espereu del Sakura o com penseu que evolucionarà a partir d'ara? A mi m'agradaria que evolucionés una relació amb el Suo Sí. i que tots els doujinshis que estat veient aquesta setmana fossin realitat. Perquè no hem parlat gaire de la relació amb el Suo, però són una parella. Vull dir, és que el Suo i el Sakura nòvios. són... Ojo que aniré i Suo... També, És perquè una sí, ara que relació estan potent, entrenant, eh? ara que estan entrenant Sí, home, a les tardes a la vora del riu han de donar els seus trucs. Sí. Però és un manga de cites o és un manga de lluita? A tu què Ah, t'importa? poden fer les dues coses, vull dir, que Ni que s'impedeix. el Goku no s'hagués casat. Bueno, jo crec que ell no ho sap, Jo crec que ell no ho sap, però està casat. Per desgràcia, sí que ho sap i ho diu, No, com que m'he casat em fa el menjar, és terrorífic allò. Però bé, A veure, a mi m'agradaria veure realment com s'obre el Sakura i seguir veient com evoluciona com a personatge en el sentit en què com a poc va absorbint tot això que aprèn a les lluites, o no només a les lluites, perquè tot el que ha après amb el volum 8 que estem dient també és molt important. Aleshores, tinc moltes ganes de conèixer tota la resta de personatges de Windbreaker per veure què li aporten al Sakura per evolucionar com a personatge. No afegiré res. Jo vull un capítol a la platja de tots junts anant de vacances, una cosa així. Festival d'estiu també, per favor. També. No, jo una mica el que ha dit la gent, la veritat, del Sakura. Aneu al temple. Jo el que he dit, la Jep i la Rit. jo vull que tothom tingui molta salut, no. Que s'obri també, que es vegi una mica el traumita, que s'explori una mica, que es faci amb el tacte que hem vist amb el tema de la Tsubaki, vull dir, crec que és un manga que no envellirà, que
va molt bé i que pot durar anys i panys, no com d'altres que idolatra aquell senyor, i poc més. Perquè això que has dit que no veieràs una mica el que ha dit la Gerta, que tracta temes que, sent això del Japó, podrien haver moltes red flags i de moment, zero. Per començar, per mi tracta el bullying d'una manera molt tendra i molt bonica. Molt realista també. Exacte, però el tracta no tal com el reflex, o sigui, la corda, la metàfora que fan amb la corda que ja està passant... Com? La corda fluixa. Això. La metàfora que fan amb la corda fluixa em sembla superbona, superbona. I és com que tracta tots aquells problemes que d'una manera o altra tots hem tingut, perquè problemes d'acceptació no només són a l'institut, són a tot arreu, a tots ens costa entrar als llocs nous i com més grans ens fem, més ens costa entrar a aquests llocs. Aleshores, tracta tots aquests problemes per mi d'una manera superpura i superbonica, amb la que et pots sentir superreflectit i amb la que també pots veure situacions a les que tu has viscut. És més fàcil empatitzar amb el que hi passa 100%. que amb molts altres shonens i amb moltes altres obres així en general, sí, perquè a Tokyo Revengers, que la comparació és inevitable al final, no pots empatitzar amb gairebé ningú, vull dir, hi ha coses que... Perdó? Menys amb el prota. Perdó? Perdona, no has fet de viatge en el temps? Tu no fas viatges al temps. No tires la Renfe cada matí? Això ja no ho hauríem viscut, ja, val? Me quedo sola defensant el Takemichi? No, dic que no 2.0. es pugui empatitzar en algun moment puntual, sinó que costa més. Aquí sí que és una cosa més universal, més plural. I anem a la part... Sí, espera. I per acabar una mica, volíem fer un joc. Això és un joc una mica més per als que heu llegit Moonbreaker, en què... Tothom, no? Tothom el que està aquí ha llegit Moonbreaker, no? Si no va llegir... Si no, ja podeu anar a Distrito i comprar el primer volum. Efectivament. Que està disponible en català, sisplau. Exacte. Els 9 volums, vull dir, a més simultani català-castellà. Sempre agraïts a Distrito per això. Vale, sí. Vale, el que heu de fer és... Hi ha aquests gossos meravellosos que estareu veient a les pantalles, amb números. Heu de dir, heu d'aixecar la mà, No. vale? I dir-nos quin Diu que no personatge està veient, No es Diu que no veu? està veient. Nen, Gira el portàtil. no s'està veient. Portem una segona estona passant perquè no es veu. Ara es veu o no? Meravellós. Però estaràs parlant bé. Tampoc podeu tenir imatges tota de l'estona PowerPoint. pensant que s'està veient alguna cosa. Sí. És pay per view. Si no pagueu, no ho veieu. Bueno, no passa res. L'Oriol girarà el portàtil. No passa res, l'Oriol girarà el portàtil. El primer personatge, aquest gos suposo que tots sabeu el que és, un husky. Ara sí, però es veu... Ui, Es veuen coses ui. que s'han de veure. Projectes secrets. Es veu un altre. Molts altres, en realitat. No puc sortir ara. Mentre l'Oriol fa coses, els que he llegit el manga, vinga, si haguéssiu de dir un personatge que és un husky, que us dona les vibes, No puc sortir. podeu participar els altres, els que no sabeu Husky. quin és. Sí, però aquí, un cop duplico, Jo ho No? tinc molt m'ha clar. bloquejat tot. Digue'l. No, deixaré una mica de temps per si algú... Tampoc tenim molt de temps, vull dir, hi ha diversos gossos. No podem estar aquí 3 hores. Digueu, Jo dic que el Sakura. els que heu llegit Windbreaker, esteu d'acord? Jo no, jo m'esperaria. Jo he vist un altre gos que s'assembla més amb ell. No em deixa. És que clar, si no poden veure els gossos pobres, no poden saber si hi ha algun altre que surti més enseguida. Però, i en aquest interludi que no tenim melodia d'ascensor, algú té alguna cosa... Algú s'ha llegit També. Windbreaker d'aquí, per començar? I t'agrada? Bueno, és que de fet vull fer un incís perquè jo crec que sí que és aquesta persona. És possible que siguis el Raspuxin a Twitter? Vale. Vull fer un agraïment a aquesta persona perquè una altra persona que té un stand aquí ens ha comentat que... Ens ha fet spoiler. Sí, que tu tenies que venir demà al saló, però que has vingut avui per la nostra xerrada. Un fort aplaudiment, sisplau. Cosa que no ens creiem que hagis vingut expressament per una cosa. I t'ho volem agrair. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, de veritat. Espero que t'hagi Però, de agradat. fet, un aplaudiment a tots els que heu Sí, vingut, bueno, perquè sou un òbviament. amor. Moltes gràcies. Pues no funciona, Doncs així que no no pot passa ser. res. Un altre dia ja farem els cossets. A veure. Last minute! Bueno, com que tampoc tenim molt de temps, perquè així us fa una idea de com són aquests personatges que us hem parlat, Ara. vale?
La idea era una mica que el husky era el Sakura, perquè és un gos que, bueno, quan pot ser peleón, però en el fons, vull dir, els huskies són uns gossos moníssims que només tens ganes d'atxutxar. El segon és un Doberman, que... Alguna idea dels que no heu fet això? El que té les dents de serra, no? El que arranca cares de nens, no? És el Doberman. Seria el Tsubishita, que és el que es baralla primer amb el Sakura, que té una mica aquest d'això, però que també és com molt obedient. És un personatge que hem d'acabar de conèixer perquè També, ha no sortit n'hem parlat, molt però poc. realment també... Per què té aquest d'això amb l'Umemilla? Tampoc no acabem de... Després hi hauria el tercer, que és un... Un gos. Sí, que ara, uah, que malament, no me'n recordo la raça. L'Akita no. L'Akita és el Ni que terrat. fossis veterinària. Et passa com jo amb els altres mangas que no siguin volada? És un gos blanc. És un gos blanc. Molt maco. Fluffy i molt cookie. Exacte, heu d'imaginar-vos un personatge amb el cabell blanc. No he llegit Windbreaker, per tant, no ho sabeu. És l'Smoker. Seria l'Umemilla. Jo estic jugant això per primera vegada, O sigui, literalment. Hi ha un altre... Sí. El gos 4 és el que també arranca cares. Aquest és el... No, Aquest és el del cabell blau. És el Gimbró. Aquest és El blau és el Doberman. El blau és el Doberman? Sí. I pensava que era de la sense Jo he dit el de les dents de tauró. S'està desinflant el suflé. Vale, sí, no. El de la sense tauró seria vam decidir que seria el pastor alemany. Vas decidir. No. Sí, No. Això està decidit en comuna. Bueno, aquí és el 4. El 4 és soc jo. un que està molt muscular. És el Gimbro. Efectivament, sí. A veure, no estic d'acord amb aquest testo, Tu Jo quin com a diries? persona que està jugant a aquest joc... Quedeu a fora i us pagueu. Parlarem amb els punys. Clar. El Tu quin- 5è és un... Digueu-me que el 5 és el nivell. No. No? No. No, tio, però és No hi ha guió. El 6 era el Mireia. Correcte. Jo pensava que seria el 3, però en blanc m'havia confós. Jo el 5 pensava que era el prota. Hem d'anar lleugerint perquè se'ns acaba el Sí, temps. però Està el 5 seria el superpreparat suo. això. La idea del suo era una mica que amb aquesta pinta com més asiàtica, més això, doncs, Akita. Vale, és ho un- puc entendre, Sí. així va. Efectivament, el 6 és el Mireia, més que res perquè és així com que al principi sembla que no fa gaire cosa, però s'està entrenant i jo crec que al final serà un Bordarà. Yorkshire, perquè la meva experiència com a veterinària és que els Yorkshires, si teniu Yorkshires no els porteu al veterinari, són terribles. Són terribles. Porteu-vos a la deixalleria. El que què? Els que els hi flota el cul. Això són els corgis. Això són els corgis, Ai, però jo el veig molt cogui. El pastor alemany, que no tenim temps. És el de les dents de tauró. Vale. I el 8 és el Lassi. El 8 és el Lassi. Sí, però no, el Lassi Quin no surt, personatge? Windbreaker. Quin personatge és? Així com molt fashion. Pels És el... llargs. bueno, vale, el que lliga, no? El del pèl rosa. Som víctim, el del Sí. pèl rosa. I el 9? No hi ha El nou. nou. Sí, com Sí, hi ha un 9. Hi ha un 9 A veure, allà. jo li veig molt arregladet que es diria la Tsubaki, però no li acabo de veure És que clar, no sabíem posar-lo aquest. És el Sanfaina. No, de fet, el 9 era el que has dit tu i la Subaki és la Lassi. Sí, és meravellosa, preciosa i la Bueno! És S'ha una de- bona idea. S'ha desinflat el suflé ràpid, eh? Bueno. Doncs ja està, moltes gràcies. Moltes gràcies per escoltar-nos, Moltes per gràcies, veure. espero que us hagi passat bé. Compreu Windbreaker, quan aneu a Distrito direu hem vingut a la xerrada i vull comprar-me Windbreaker. Sí. Exacte. I us faran una abraçada, perquè descompte no I crec. després etiqueteu-nos, digueu-nos que és el vostre personatge preferit, que només pot ser el seu. Exacte. Ens podeu dir el gos, si voleu, si no us en recordeu, podeu dir-nos el gos. O, si us el compreu i us el llegiu, podeu enviar, etiquetar-nos i dir-nos, escolta, i apuntaria, jo no estic d'acord en que l'Umemilla sigui el gos aquest blanc. Per què Literalment nosaltres? podeu fer-ho. Sí, Per sí. què nosaltres? Perquè vosaltres rebeu Perquè crítiques, sou ja està més. bé, exacte. I perdoneu pel problema tècnic, però bueno, ningú és perfecte. I ja està, moltes gràcies. Visca Catalunya, fills I meus. si heu rigut és, I vinga, és suficient. I visca el manga en català. I visca One Piece. Això no. Jo vaig néixer lluny d'aquí, a l'illa Punteria.